saps? Vull fer un poema que es diu Poema de prop. Va. Com a premi a la vostra persistència, paciència, atenció i consideració envers nosaltres, ara us oferiré un poema. Diu així. Una porta oberta sense fi, cua d'estel negre per dormir, llàgrimes de marbre, sector fi, que m'encomanares, vell amic, càlides noviances vora el llit, cua d'hora baixa que t'estim, llàgrimes de coure, tal com dic, que no me compraren fruit de mi, esperança oberta dintre el pit, cua de prunera i cavall fi, llàgrima de pena, amor prohibit, vida que s'espera lluny de mi. Li havia promès al Xavier que res de poemes d'amor, però és que si no, ara mateix no tinc d'altra cosa. I això és que... uns poquets, no? Amor i desamor. Més desamor que amor, però d'amor al cap i a la fi. Un dissabte qualsevol, l'arribada de la son, és la senya que encomanen mons fantàstics a baix preu, el gemec de la fadrina, la qui espera amor fidel, com tranquil·la son dormida, com sensual frec de la pau, una llàgrima caiguda, acarona amb suau tendresa tal si fos tacte de nimfa, seda humana que voreja el morbós cau de l'orgasme, la passió carnal prohibida, calt gemec de la impaciència, viatge obscur a la caborca de l'ancestre instint nuat, tacte intens, calor nocturna, nits de vida mal vesteixen la volguda i suau tendresa d'una nina adolescent. Viridiana. Cada matí, la vella Viridiana es lleva a deshora mandrosa i fidel a les confidències del seu matalàs. Entre ombres i boires de càlids llençols, contempla les hores i els dies passar arrere la finestra del seu pis d'hivern. Ningú ja l'estima, ningú d'ella sap el que la finestra li amaga al davant. Segueix la sua vida passant i passant, els núvols, les hores, el seu pis d'hivern. Després de llevar-se es renta les mans en un raconet de la cambra nupcial, mirant-se entre boires l'espill familiar. Ceràmica làctia de pur que oli, la seva bellesa on veu reflectir, perduda entre els boscos dels febles sentits. Els pobles del món, la història cantant, l'ocell de Leonora refila assustat. Anau tots en compte, anau-hi, si us plau. L'amor, de vegades, pot ser tan cruel com orbes les ganes de ser-ne fidel. Ja per anar acabant,